Em dic Marcela Bern, soc historiadora de l'art i avui us acompanyaré en un recorregut pel cementiri de les Corts. L'origen del cementiri de les Corts es troba l'any 1836, quan les Corts se separa de Sarrià i es constitueix com un municipi independent. És a partir d'aquest moment que les Corts necessitarà dotar-se del seu propi cementiri. La primera notícia que tenim sobre la intenció de construir un cementiri a les Corts data del 1845, quan Vicenç Cuyàs, primer alcalde de les Corts, cedeix uns terrenys a la Bederrida per la construcció del cementiri. Aquest primer recinte havia d'estar ubicat en part dels terrenys que avui ocupa el tanatori. Tenim un projecte de Josep Oriol Mestres sobre un primer cementiri a les Corts, però no sabem si aquest projecte es va realment materialitzar perquè no el tenim aprovat per l'Ajuntament. No ho sabem si l'Ajuntament finalment el va aprovar o no. Sí que podem dir que el recinte que tenim ara és fruit de diferents reformes i transformacions. Entre elles, la més important és la que va tenir lloc l'any 1913, que és la que li dona al cementiri l'estil modernista que el caracteritza en l'actualitat. Aquesta reforma va ser un projecte a càrrec de l'Ajuntament a l'arquitecte municipal Pere Falqués i Urpí i el seu ajudant Agustí Domingo Verdaguer. Ens trobem a l'edifici de l'administració, una construcció de l'any 1913. Es tracta d'una construcció modernista, composada per un cos central, dos laterals, i que està construïda amb carreus de pedra irregular i també té inclusió de maó i elements ceràmics. És molt característic del modernisme incloure el maó i la ceràmica en detriment de materials més nobles com pot ser la pedra o el marbre. Tenim uns capitells, a més, en el porxo de l'entrada, que recorden molt els que també trobem a la capella i els que trobem també en el nou accés, que aquest nou accés també forma part de la reforma de 1913, també d'Agustí Domingo Verdaguer i Pere Falqués i Urpí. Ens trobem dins del cementiri, estem en el departament segon. Aquest sector forma part d'una ampliació documentada de l'any 1885 i aquí estan alguns dels panteons més antics de tot el recinte. D'aquests panteons destaquem el del doctor Pau Llorach, que és interessant per tots els elements iconogràfics al·lusius a la mort i al més enllà, com pot ser l'Ouroboros i les potes d'esfinx, Alacant, o pot ser les torxes invertides cap avall, la dalla, la palmera, és a dir, té tot un repertori, a part de la forma que recorda que està inspirat en un obelisc, que està inspirat en el món del més enllà i recupera elements clàssics com també és el frontó, uns acroteris, és a dir, va recuperant diferents elements de la cultura egípcia i de la cultura clàssica. El doctor Pau Llorach va ser col·laborador del doctor Tomàs Dolsa i junts van fundar l'Institut Frenopàtic, que des de 1873 està instal·lat aquí a les Corts. Bé, ens aturem aquí, en el panteó de la família Déu i Mata. Josep Déu i Mata, junt amb el seu pare, Josep Déu i Estacó, van fundar una licoreria i tenien la seva residència a Can Déu, que és l'actual centre cívic de les Corts, i a la banda de darrere tenien la licoreria. Cal destacar el treball escultòric d'aquest panteó, obra de Diego Massana i Majó.
Veiem aquí les flors de cascall i les roselles al·lusives al somni etern del cascall se n'extreia l'opi, llavors per analogia es vincula en el somni etern. Dins d'aquest departament segon també destaca el Panteó de Vicenç Cuyàs, primer alcalde de les Corts, que és un panteó de l'any 1925, i al costat tenim el Panteó de Josep Estruch i Closes, van ser importants terratinents a les Corts. És un panteó neogòtic, obra de Salvador Vinyals i Sabater. Estem en el departament tercer, davant del que és, sens dubte, el monument més important de tot el cementiri de les Corts, el monument dels repatriats d'ultramar. Aquest panteó va ser un encàrrec de l'Ajuntament de Barcelona a l'arquitecte Pere Falqués i Urpí per allotjar les despulles dels soldats que havien estat repatriats a la guerra de Cuba i Filipines i que havien mort en el sanatori de la Creu Roja. El panteó es va inaugurar el 31 d'octubre de 1904 enmig d'una gran expectació. La forma del panteó recorda l'estructura d'un fortí militar. Està dividit en 4 cambres, les 4 cambres connecten entre elles i entre la segona i la tercera hi ha un petit desnivell que salva en unes escales. Dins de cada cambra hi ha un òcul central que permet l'entrada de llum cenital, la coberta és amb volta d'aresta i per evitar que s'acumulés l'aigua de pluja dins del panteó, en Falqués va projectar el terra amb una lleugera inclinació amb uns petits orificis que permetien escolar l'aigua de pluja. En quant al número de soldats enterrats dins el panteó, si fem cas a la placa commemorativa de l'Associació de Repatriats d'Ultramar, diu que n'hi ha 726. Però si fem cas de les plaques que n'hi ha a cada una de les cambres on hi ha el nom, el cognom i el número de nínxol, n'hi ha 732. El que passa és que d'aquestes 732, els darrers últims soldats en desconeixem la identitat. Estem al departament quart. Sabem que en aquest departament l'any 1910 s'estava construint el mur de contenció i estava projectat 990 nínxols. La disposició d'aquest departament és la següent. En el centre hi tenim les fosses comunes, 4 fosses comunes. Aquell any 1910 ja n'hi havia una de construïda, de 12 metres de longitud, per 9 d'amplada, per 6 de profunditat. I després, al voltant de les 4 fosses comunes, es van disposar les tombes menors al llarg de tot el perímetre. Algunes d'aquestes tombes menors són interessants, com podem veure, per exemple, aquí que tenim un clarasó, que possiblement, tot i que no ho podem assegurar, clarasó s'hagués inspirat en el monument als morts d'Albert Bartolomé. Ens trobem davant d'una de les tombes menors del departament quart, concretament la de Dalmau Amat i Malé, on es representa l'ànima del petit Joaquim Amat Gospedra, que va morir als 8 anys, el 1918, i aquí se'l representa acompanyat per un àngel cap al món dels difunts. Aquesta escultura és del mestre Antoni Pujol, que ha treballat per tots els cementiris de Barcelona. Ens trobem davant, sens dubte, d'un retrat del petit Joaquim.
Aquesta no és la imatge d'un rostre idealitzat o genèric, sinó que s'estan reproduint les faccions del nen mentre és acompanyat per aquest àngel. Els àngels que s'encarreguen del transport de les ànimes cap al món dels difunts reben el nom de ciclopons. Ens trobem al departament 7è, que correspon al recinte hebreu. Aquest recinte el tenim documentat des de 1929, quan es van permetre les primeres inhumacions de la comunitat israelita aquí a Barcelona. Aquest és el recinte hebreu més antic de tot Barcelona. El següent es va construir en el cementiri de Sant Andreu i després en tenim un altre a Collserola, però aquest és el primer. Sabem, a més, que l'any 1958 el negociat de cementiris va atorgar a la comunitat israelita el dret funerari sobre tot el terreny i el dret de conservació a perpetuïtat de totes les sepultures. Els primers enterraments que es van realitzar aquí no van tenir lloc fins a l'any 1931 o 1932. Aquí finalitza el nostre recorregut pel cementiri de les Corts. Desitjo que us hagi agradat i que vingueu a les visites guiades que estem organitzant pròximament.